Ara és el moment, ara és el moment, el futur és teu. El futur és nostre, el futur és nostre, ara és el moment, el futur és teu, el futur. Ara tenim una Barcelona engrescada i que mira amb valentia el seu futur. Jo voldria saber què hem de fer perquè el teatre i la cultura en general estiguin a l'alçada d'aquest futur. En teatre som exportadors. Perquè ets tu, perquè hi ha Flotats, perquè hi ha els comedians, perquè hi ha la Trinca, perquè hi ha el Tricicle, perquè hi ha en Boadella, perquè hi ha en Lluís Pasqual a Madrid. Ara seria qüestió també de que fóssim consumidors una mica, que vosaltres vinguéssiu aquí a triomfar. I per això farem no només el Mercat de les Flors, que ja hi és, potser la segona part del teatre, però en tot cas també amb la Generalitat, el Teatre Nacional de Catalunya. I farem més, ajudarem el Lliure a tenir un nou teatre i altres coses, ja veuràs. Pasqual, què els hi hauríem de dir als joves perquè se sentissin més compromesos amb el futur de la nostra ciutat? Tu no creus, Maria Aurèlia, que al jovent li hem de dir que no esperi decisions fetes pel sistema i que ha de prendre decisions individuals i que aleshores l'ajudarem? Ajudarem el jovent que s'ajudi a ell mateix. És una frase feta, però serà una veritat. Alcalde, el nostre Eixample és meravellós, és fantàstic. És un autèntic museu. Què penses fer per conservar-lo? Tu has vist la Torre de les Aigües? És l'illa de l'Eixample que hi ha entre Llúria i Bruc, Consell de Seny i Diputació. Vés-hi. I veuràs que l'Eixample, a més de les façanes, que sí, que també, que les hem de fer, que seguirem fent-les, té uns interiors que són la nova frontera de l'urbanisme de Barcelona. Ja ho veuràs. A mi, Pasqual, m'agrades molt tu, com a alcalde. Ara bé, m'agradaria saber què penses fer en els propers 4 anys per la cançó i per la música en general. Escolta, déu-n'hi-do el que hem fet per la música i per la cançó. Per la música, 300 concerts aquest any, sense comptar els d'Ibercàmera i el d'Euroconcert, que també els subvencionem. Només orquestra, que és l'Orquestra Nacional de Catalunya, l'Orquestra de Barcelona, banda i cobla. Què farem? Farem l'Auditori, que serà la gran sala de concerts de Barcelona, i acabarem al Palau de la Música. Pasqual, per què no ens expliques quina diferència hi hauria entre un Ajuntament de Barcelona governat per una majoria d'esquerra i un altre governat per una majoria de dreta? Escolta'm, hi ha una diferència de matís, però és un matís molt important. La sensibilitat de l'esquerra per la gent, els problemes de la gent, és el que prima en la seva gestió. I, a més, hi ha un problema també d'apertura al progrés i a la cultura. L'esquerra s'obre més en aquests temes. I per últim, la gestió de l'esquerra és una gestió neta. Sempre ho ha sigut. Pasqual, per què no fem de Barcelona la primera ciutat del món sense cotxes? Ja sé que és difícil, però seria tan maco. Escolta, la primera ciutat sense cotxes no, primer perquè ja n'hi ha una, que és Venècia, i segona perquè a més els cotxes fan falta. Ara, potenciar el taxi, el metro i l'autobús, perquè tothom estigui una mica al nivell del ciutadà que va per la vorera a peu, això sí. Com? Potenciant que hi hagi aparcaments en el centre, pagant un xic, pagant una mica. Perquè el que serà important serà realment passejar pel centre i que els cotxes ens hi deixin passar, cotxes sobre la cera no. Escolta, senyor Pasqual, senyor alcalde, jo tinc molts quadros a casa i a veure quan venen a recollir-los per això de los museus municipals, ¿vale? Si són de franc, te'ls vindré a buscar jo mateix. Els teus quadros hauran d'anar al Museu d'Art Contemporani que farem a la Casa de la Caritat, al Raval, baixant la Rambla a mà dreta. Allò serà la nova vida del Raval. I el Gran Museu d'Art de Catalunya, el Palau Nacional de Montjuïc, que l'estem refent, tindrà no només el gòtic i el romànic i el poc barroc que tenim, sinó també tot l'art modern que avui està al Parc de la Ciutadella. Aquest serà el gran museu del futur. Pasqual, a mí me gustaría que Barcelona estuviera siempre, siempre de fiesta. ¿Cómo me lo vas a arreglar? Bueno, no hay nada que arreglar porque ya está arreglado. Fiestas hay muchas. Fiestas hay en cada barrio, no diré todos los días, pero todas las semanas casi, casi. De modo que fiesta mucha, pero trabajar también, ¿eh? Digue'm una cosa, Pasqual. ¿De veritat on s'hi podem banyar les platges de Barcelona? Gato, tu t'has banyat. I jo també m'he banyat a la Mar Vella cada any. Què passa? Escolta, Pasqual, explica'm com quedarà Montjuïc i el meu barri. Poble sec. Montjuïc l'acabarem. El van començar el 29 i el van deixar a mig fer.
I ara l'acabarem, des de l'anella olímpica, des de l'estadi fins a baix, al cementiri i fins a Can Clos. Tot acabat, el parc del migdia. I el teu barri, a més de refer vivendes, a més de rehabilitar vivendes, el que haurem de fer és que encaixi bé amb Montjuïc, amb la muntanya. Tota aquella sanefa s'ha de canviar, i ho farem. Pasqual, jo viatjo molt. Em vaig enterar que érem olímpics volant cap a Nova York. Com saps, a fora de Barcelona se'n parla molt. Què faràs per continuar per aquesta via? Bueno, escolta, jo no faré res. Jo el que faré és treballar per Barcelona, amb vosaltres també, amb tothom. I el que m'importa no és que se'n parli de Barcelona, sinó que nosaltres estiguem contents. I n'hem d'estar contents amb el terreny no només de l'urbanisme, no només de la cultura, no només dels Jocs Olímpics, tot això que és conegut, sinó també en el terreny dels serveis personals i socials. Jo estic segur que de Barcelona també se'n parlarà per això. Jo tornaré a votar en Pasqual Maragall per quatre raons. Per tot el que ha fet, per com ho ha fet, i sobretot pel que queda per fer, que ell és ben conscient i perquè sap com s'ha de fer. Jo votaré Maragall no solament perquè és el futur, sinó, sobretot, perquè és el present. Pasqual, si m'arregles la curva del morrot, jo també et votaré. Pasqual, que això circuli, eh? Tot controlat. En Pasqual Maragall és el millor alcalde que he tingut des de fa molt i molt temps. Voteu Maragall. Que guanyi millor. Que guanyi Pasqual. Barcelonines, barcelonins, ja veieu que això és alguna cosa més que una campanya. Es tracta que amb el vostre entusiasme guanyem el futur. Vota el futur. Vota Pasqual Maragall. La integració a Europa és una fita decisiva pels catalans i per la resta dels ciutadans de tot el país. Els socialistes centrem el nostre programa en quatre punts fonamentals: l'economia, les llibertats, la cultura, la unitat. Europa, i des d'Europa, volem una economia rellançada, una economia que, utilitzant les noves tècniques, porti un desenvolupament i, sobretot, la creació de nous llocs de treball. Des del punt de vista de les llibertats, a Europa i des d'Europa, volem no sols un esforç per les llibertats i els drets humans a casa nostra, als nostres països, sinó arreu del món, en una lluita constant contra les dictadures, els racismes i totes les altres formes d'opressió. En el camp de la cultura, a Europa i des d'Europa, volem una cultura plural, una cultura rellançada, una cultura respectuosa de tots els pobles, de les nacions que estan orgulloses de la seva llengua i de la seva història. I finalment volem l'unitat, unitat política d'Europa, perquè d'Europa i des d'Europa tinguem una personalitat pròpia per treballar en el camp decisiu de la pau i de la seguretat. Aquest és el programa per una Europa dels ciutadans, per una autèntica Europa dels ciutadans. Aquest és el programa que oferim. Si creieu que aquesta és l'Europa de futur, voteu socialista. Recordo que ara fa uns anys el canceller alemany Helmut Schmidt va dir en un moment de sinceritat que el seu govern només podia decidir aproximadament un 30% dels problemes que afectaven els ciutadans d'Alemanya. Jo crec que aquesta és una gran veritat. Avui l'economia s'ha fet mundial. Les relacions econòmiques, financeres, comercials i industrials entre els països de la Comunitat Europea són tan profundes que avui sols és possible pensar en una nova etapa de reactivació econòmica sobre la base d'una economia europea unida. El nostre país forma part de la Comunitat Europea des de fa un any i escaig, en plenitud de drets i de deures. La integració a Europa ofereix una possibilitat de més progrés, de més cultura, de més treball, de més igualtat. Els socialistes volem anar a Europa a treballar amb els nostres companys dels diferents països europeus en el grup parlamentari més nombrós del Parlament d'Estrasburg, el grup socialista. I volem anar també amb un objectiu bàsic, l'objectiu d'aconseguir que en els propers anys hi hagi una reactivació econòmica a Europa, que hi hagi innovació tecnològica, que hi hagi unitat econòmica i que s'abandoni l'actitud resignada d'anar a remolc d'altres economies, com per exemple la nord-americana. La integració a Europa ofereix un horitzó d'esperança. Jo us demano que no us deixeu les esperances a casa el proper dia 10, que aneu a votar pel Parlament Europeu i que voteu socialista. Ens sortirem beneficiats i els altres també ens ho agrairan. El nostre futur a Europa. Vota PSC.